Durant el final del darrer any 2025 i el principi d'aquest any 2026 s'ha estat duent a terme a Navata el projecte Vida al Poble. Un projecte per repensar col·lectiva i participadament la convivència i el civisme al municipi. En una primera fase de diagnosi i mapatge del projecte, s'han estat realitzant 16 entrevistes a 20 persones diferents del municipi, quedant encara 2 dependents. En aquestes entrevistes s'han buscat que els perfils entrevistats fossin diferents, ja fossin per raons de veïnats en els que vivien les persones, per oficis o per perfils personals. A partir d'aquí, amb aquesta diversitat d'opinions, s'ha buscat construir el comú, que és Navata, i començar a definir les línies d'aquesta possible futura ordenança de convivència i civisme al municipi. Les entrevistes semiestructurades començaven recollint la història del municipi fins a arribar al present, i a partir d'aquí buscava identificar els principals reptes en matèria de convivència i civisme que hi ha, i també possibles propostes que puguin donar-hi resposta. Així doncs, des d'aquesta primera fase s'ha buscat comptar activament amb la veu diversa de les ciutadanes de Navata. Un dels principals resultats n'ha sigut l'arc del temps del municipi, un arc que recull des de l'origen, el passat al present, que un cop més s'atreveix a imaginar el futur del municipi. Aquí hem vist que té un origen gairebé neolític, amb la proximitat de Canelles amb el Mas Castellà, i hem pogut imaginar que Navata vol ser un poble unit, acollidor, corresponsable i arrelat a la seva història. El mapatge que s'ha fet a través de les entrevistes no ha sigut només a nivell històric o de propostes, també ha sigut a nivell de persones i perfils, que després han permès crear un grup motor també divers que pogués donar resposta a les necessitats de Navata en matèria de convivència i civisme. Amb aquest grup arrel s'han realitzat 3 trobades, on hi ha hagut una assistència d'unes 10 persones per trobada, que han servit per assentar les bases de l'ordenança de convivència i civisme. L'objectiu de la qual, s'ha decidit col·lectivament, que ha de ser generar les condicions per cuidar la comunitat, el lloc i el bé comú de Navata. I s'han escollit també els principis d'aquesta ordenança, que són la cura pel lloc, la corresponsabilitat, la participació democràtica, la transparència i l'empatia. A partir d'aquí, ara el que queda és la presentació pública d'aquesta proposta d'ordenança, que es farà el proper mes de març de forma oberta a tota la població del municipi. I un cop quedi validada col·lectivament, s'aprovarà.